Sí. Jo sento fluix, no sé si ho poso aquí. Sí? Doncs bona tarda, bona vesprada a tothom. Finalment, dic finalment perquè aquesta presentació de llibre la teníem programada fa més de 2 anys i clar, per culpa de tot el que sabeu que ha passat, que no entrarem a valorar-ho, ho hem hagut d'anar posposant, ho hem posposat 2 vegades i la tercera sembla que ha anat a la vençuda també amb un moviment també de dates. Finalment, doncs, ens trobem per presentar el llibre Carles I sense censura, amb en Pep Malloles, que és l'autor del pròleg, i després, a la meva esquerra, dos amics valencians, en Rafael Montbó, que fa anys que també investiga en la línia aquesta que hi ha una censura ferotge que ha tapat el nostre passat, i a més amb certa valentia, perquè hi ha molta gent que creu que hi ha una censura però prefereixen no dir res, no fos cas que el que diguin doncs després sigui utilitzat en contra seu. Això és una mica el que està passant ara amb la recerca històrica, és el que passava fa 25-30 anys amb les demandes de llibertat política. Depèn del que veies, et relacionaven amb ETA, amb el terrorisme, amb la insolidaritat. Ara que la lluita per una Catalunya lliure s'ha anat normalitzant, doncs sembla que les fòbies, les pors i els fanatismes s'han anat reubicant cap a l'àmbit de la recerca històrica. Però vaja, nosaltres amb les dades, amb la recerca, amb les evidències, anem ampliant aquest espai de coneixement i anem també restituint aquest passat que ens han usurpat. Per tant, com que el llibre passa en una major part, o sigui, els moviments de Carles I que estem intentant recuperar més enllà de la censura, passen al País Valencià, per això m'ha agradat que en l'acte d'avui ens poguessin acompanyar 2 amics valencians, en Rafael Montbó és un, que ja fa anys que amb valentia, gosadia i intel·ligència ens acompanya, i fa poc que vaig conèixer personalment en Miquel Clarós i vam començar a parlar d'història, perquè ell, com en Pep, ni jo, no som historiadors de carrera en títol d'història, sinó que som gent preocupats per fets, per la realitat, per esdeveniments, per les dades. I curiosament, com que la història també es manifesta en fets, dades, documents, doncs hem acabat fent coses d'història, però no és que tinguem nosaltres una obsessió per la història determinada, sinó simplement pels fets, per la realitat. I en Miquel, finalment, vaig trobar un historiador, n'hi ha, al llarg d'aquests 15 anys darrers d'història de la nostra institució, que s'aproximen, parlem, ens exposen els seus dubtes, i jo durant la carrera això no ho acabava d'entendre, després aquí, després allà. Per exemple, l'Albert Codines és historiador, té el títol, és el president de la institució que avui ens aplega aquí, de l'Institut Nova Història, és un historiador llicenciat en història que per les raons que siguin ha vist que la manera més objectiva d'entendre la història és amb les recerques de l'Institut Nova Història. Doncs amb en Miquel Clarós també va passar una mica això, que vam començar a parlar d'història, de la seva manera d'enfrontar-se al passat, amb la història espanyola, la història oficial, i de mica en mica com ell ha anat girant. I com que també és valencià i els fets passen també d'una manera prou important a València, li vaig dir, home, tu tindràs prou criteri per acompanyar-nos en aquest acte i parlar de les coses que es diuen des de la perspectiva d'un historiador, d'un professor d'història, perquè hi ha historiadors que fan història, publiquen i s'hi va bé, sinó també, en canvi, el professor d'història lluita contínuament amb l'alumnat, i vaig pensar que seria una persona perfectament capacitada per acompanyar-nos avui a presentar el llibre de Carles I sense censura. Tots els llibres que
sense censura, Cristòfor Colom sense censura, Erasme sense censura, Santa Teresa sense censura. Això seria molt avorrit. Jo prometo que serà l'última vegada o la penúltima que poso un llibre sense censura, però que quedi clar que no hi ha res imprès i sovint res transcrit que no sigui revalorat, que no sigui reescrit. I reescrit des de la raó, des d'una determinada raó d'estat. La raó que tots nosaltres coneixem i que afortunadament, com que vivim aquí i veiem el que passa, doncs això ens capacita per entendre millor el passat, perquè estem entenent perfectament el discurs del present, no? Amb tot un discurs que està dirigit no pas a explicar els fets, sinó a construir una història d'una manera determinada, en benefici sempre d'una monarquia, d'un estat, d'unes oligarquies que tots coneixem. Per tant, sense més preàmbuls, us passo la paraula a en Pep Maioles. La màquina. Sí. Bueno, a veure què ens depara aquest micròfon avui. Jo ho llegiré, perquè els que em coneixen ja sabeu que som molt dispersos. Si es poso d'una hora i mitja, doncs bé, puc ajustar-me un discurs. Si es posa un quart d'hora, més o menys, doncs no vull provar temps als companys. S'ho mereixen. A veure, us llegiré pràcticament està tot en el pròleg, he fet un refregidet del pròleg i llavors ho trobareu allà. Si ja l'heu llegit direu que això em sona, aquest tio no ha fotut res, m'ha mancat. No, sí que m'ha mancat, he fet un resum, diguéssim. Són 20 pàgines, això no són 5. Està parat millor? Sí. A veure, hi havia una vegada un relat historiogràfic consensuat sobre la descoberta i la conquesta d'Amèrica. Era un relat històric defensat pràcticament sense discrepància per tot el món acadèmic, avalat per milers de documents, tots científicament autenticats pels mateixos acadèmics i pels seus predecessors. Un bon dia, però, alguns historiadors van començar a comportar-se com si tortullés el seu discurs, com si temessin per la seva credibilitat, com si la narració dels fets històrics de tota la vida, altament consensuada i explicada des dels llibres d'història i des de les càtedres universitàries, tremolés i s'hagués d'ensorrar de cop. Alguns van assenyalar un culpable i llançant al vent desqualificacions airades. D'altres van concretar més i es van atrevir a acusar-lo de practicar el cherry picking, una cosa molt greu, que consisteix bàsicament en agafar les dues úniques cireres blaves que existeixen al món i intentar fer creure al gran públic, ignorant i poca solta, com sou tots vosaltres, doncs que totes les cireres són blaves. És fer creure a la gent que totes les cireres són blaves, i dues cireres aquí. Això és molt gros. Total, que el ressentiment cru en què certs historiadors saltaren per defensar la seva virtut científica ofesa no deixa de constituir un símptoma, un senyal clar de la magnitud de la seva tragèdia. Per cert, el culpable que van assenyalar i acusar és aquí. En Jordi Belben va començar sent una nosa emprenyadora, molesta però inofensiva d'entrada, arran d'insistir sobre la censura històrica i la catalanitat d'en Colom a finals del segle passat. Amb els anys, però, es van anar convertint en un mal de queixal seriós, a mesura que aconseguia entrevistes a ràdios i televisions, que recorria els països catalans fent conferències i participant en debats i trobades culturals, que persistia durant setmanes omplint plater al cinema a Girona amb els successius documentals sobre en Colom, en Sirvent, en Lleonard, a mesura també que organitzava amb pocs mitjans i comptadíssims ajuts un simposi, uns cicles de conferències i una universitat d'estiu amb una continuïtat tossuda i infal·lible que els han convertit en cites d'èxit anuals. A mesura també que treia d'impremta obres tan impactants com La brevíssima relació de la destrucció de la història, editada per primer cop l'any 98 i després el 2014, tan sòlides com Cristòfor Colom, príncep de Catalunya, treta el 2006 i reeditada el 2019, o llibrets tan inexpugnables a la crítica com el petit manual de la descoberta catalana d'Amèrica,
editada el 2011. A mesura també que en Jordi es feia conegut enllà de la Catalunya estricta des de la pàgina electrònica de l'Institut Nova Història, una eina que en 12 anys d'existència ha aconseguit una difusió ben notable de les nostres investigacions i recerques. L'any 2018, però, potser és el que marca un punt d'inflexió definitiu. D'entrada, perquè després d'uns anys de multitudinàries edicions de la Ruta Colombina per Barcelona, en vam iniciar la Ruta Colombina a Cuba i els viatges a Malta. Per cert, aquí una setmana es pot començar a inscriure, no? No, ja s'acaba les inscripcions. Ja s'acaba, això va com un tiro, senyors. I el 2019 fins i tot es van ampliar a Sicília. No sé què hagués passat si no hagués hagut el confinament i aquesta interrupció, aquest interruptus mundial. Però sobretot hom té la sensació que és la sortida de la llum d'inquisició i decadència en aquest 2018, la peça definitiva del trencaclosques que devia fer saltar totes les alarmes d'un món historiogràfic que ja les tenia enceses de feia temps. En 20 capítols tan fascinants com colpidors, en Jordi exposa els casos d'almenys una dotzena d'autors catalans del segle XVI que es van veure forçats a traduir la seva obra al castellà, o que en van veure desaparèixer les primeres edicions, o que van morir mentre intentaven editar-les, o bé ells o els seus descendents. Les fonts aportades no deixen lloc al dubte, perquè sovint es tracta de confessions dels mateixos autors en els pròlegs o dedicatòries de la versió castellana que ens n'ha arribat. El valor d'inquisició i decadència, però, no rau només en la plasmació i la denúncia del genocidi lingüístic i cultural que es va infringir a la nació catalana al segle XVI. Conforme va llegint, el lector descobreix que està assistint a una exhibició de contundència argumental referendada amb un ventall de proves irrefutables. Proves que estan a la vista de tothom, des de fa segles i que, per tant, també eren i també són a l'abast de qualsevol acadèmic. I aquest és el rovell de la qüestió. Perquè un no pot deixar de pensar, com és que no ho han vist? O, si ho han vist, per què ningú no ha dit res fins ara? Aquests interrogants no tenen una resposta satisfactòria de moment, però no cal contestar-los per endevinar la naturalesa del profund malestar d'un sector del món acadèmic. Perquè les preguntes que es deriven de la feina d'en Vilbeny revelen o bé la solemne incompetència de tot un gremi, un fet inassumible en qualsevol camp de la ciència, o bé una pertinença conscient i premeditada a l'engranatge de la perversitat. No és estrany, doncs, que, acorralada per la veritat, la historiografia actual es paternegui i contraataqui amb violència. Amb virulència. I és en aquest context que en Jordi ens presenta Carles I sense censura. Si amb inquisició i decadència resta demostrada la destrucció de la cultura catalana del Renaixement per convertir-la en la base del segle d'or castellà, amb Carles I sense censura es fa palesa l'adulteració de la història política catalana en relació a l'imperi espanyol del segle XVI. I de bell nou torna a ser un llibre que torna a deixar en evidència els nostres esforçats acadèmics. Així doncs, a tall d'exemple, per l'historiografia catalana del segle XX i també per a l'actual, si Carles I va ser tan celebrat durant la seva primera estada a Barcelona, a l'any 1519, i no hi va trobar resistència política, en comparança amb la viva oposició que va suscitar la seva entrada a Castell o a València, no és perquè Catalunya identifiqués, abanderés i sentís com a propi el projecte imperial, i ara, sinó perquè les institucions catalanes, transitaven pel seu moment de màxima debilitat històrica després de la crisi del segle XV i, esclar, no tenien força per plantar cara a la figura reial com en altres èpoques. Si Carles I va ser el monarca que va convocar més vegades i amb més regularitat les Corts de Catalunya, no fou per cap simpatia de l'emperador pel sistema constitucional català, ni cap acatament reial per a les lleis del país, no. Carles només pensava en la seva butxaca, en el subsidi de les Corts, la butxaca la tenia escurada. I si la nació catalana no va patir les crisis de despoblació i d'enfonsament del sistema productiu, el col·lapse financer i la ruïna econòmica que va ofegar Castella al llarg del segle XVI, no és perquè tot l'or i la plata que arribaven d'Amèrica devien passar per les seques catalanes, tal com defensem des de l'Institut Nova Història, sinó perquè, en no haver tingut accés al nou món, reservat en exclusiva a Castella, ja ho sabeu, els catalans del Renaixement van viure com en una bombolla protectora,
si bé no gaudiren dels beneficis del comerç americà, tampoc no varen patir el desgast de la conquesta ni la colonització, ni els processos inflacionaris originats per l'arribada massiva dels metalls americans, ni tampoc es varen veure arrossegats per les fallides econòmiques de la monarquia. La decadència ens va salvar. Que tota la conurbació de ciutats mitjanes que envolten Barcelona, Vilanova, Vilafranca, Igualada, Manresa, Sabadell, Vic, Granollers, Mataró, experimentessin un notable creixement econòmic durant el segle XVI, com demostra l'Albert García Espuig en un llibre que va haver d'editar a Madrid, perquè a Catalunya no l'editaven. I de vegades experimentessin també una dinamització del teixit productiu basada en una especialització geogràfica pionera a Europa, és a dir, els draps ja no es tintaven a Barcelona, es tintaven a Igualada. El vidre es produïa a Barcelona, però s'havia descentralitzat molt i es produïa a Mataró i al Maresme. O sigui, tot això, aquestes fases de les cadenes de valor dels oficis i protoindústries incipients, aquest capitalisme incipient que estava naixent en aquest moment i a Catalunya, tot això no és llegit pels historiadors catalans com una desitjable harmonització del territori, tant des del punt de vista de l'equilibri demogràfic com de la producció. No. Ni com un indicador sòlid de la prosperitat de Catalunya. Tampoc. Ni tampoc com un símptoma indiciari d'una relació comercial amb el nou món que potser ens hauria passat per alt. No, res d'això. Per als nostres doctors en història moderna, les dades revelen una inqüestionable pèrdua de pes específic de Barcelona en tots els àmbits. O sigui, totes les altres ciutats van agafant pes específic i no, Barcelona és el reflex del país. És la capital i es veu que la decadència ja afectava Barcelona com afectava tot Catalunya. I aquesta és la lectura que fan. La versió oficial imperant, doncs, s'ha esforçat a transmetre i a consolidar la imatge d'una Catalunya cada cop més provinciana, oblidada a les golfes de la història. Un poble que acaba l'edat mitjana en crisi i el renaixement l'enxampa replegat sobre si mateix, aliat als grans canvis evolutius, resignat a anar fent la viu i dia passa any empeny i festa grossa si un dia cau un peix al copa. Cap projecte polític, cap complicitat amb les esferes de poder, cap voluntat d'incidir en el món, només la defensa de la paradeta. Això és el que fem els catalans. El botiguer, ho fem bé. El fenomen del venturrisme català, estudiat amb vigor i desimboltura pel món acadèmic, completa l'equació de la decadència en ser vist com un recurs desesperat, delictiu de la Catalunya deprimida quan mira d'esgarrapar les engrunes de la prosperitat castellana que passa camí cap a Europa, rumb a les arques dels banquiers imperials. Amb aquest quadre de desfeta emocional col·lectiva, cal considerar un miracle de dimensions estratosfèriques que Catalunya, al cap de 150 anys o 200, tingués l'esma de protagonitzar la primera, per no dir l'única, revolució industrial en sòl espanyol. I que encara avui, malgrat tots els entrebancs de viure en un estat en contra des de fa més de 300 anys, continuï sent el motor econòmic que no ha deixat de ser mai per a Espanya. Les bones notícies, però, són que aquest llibre d'en Jordi Bilbeny trenca amb tot aquest entramat de lectures gasives i de flagrants errors de diagnòstic. Aquests errors de diagnòstic que duen dècades empassant-nos als oferts lectors d'història catalana. És, això, una autèntica bufetada intel·lectual a tant d'immobilisme rampant, a tant de gregarisme acadèmic, a tanta ceguesa historiogràfica. I per als que l'acusen de fer cherry picking, és a dir, d'escollir només aquelles informacions que són favorables per a la seva hipòtesi i descartar les que hi van en contra, cal dir que el mètode Bilbeny contrasta tota mena de fonts, sospesa afirmacions d'un gran ventall de veus acadèmiques autoritzades. Les compara entre elles fins a deixar en evidència les que menteixen descaradament, les que falsegen sibil·linament i les que presenten omissions interessadíssimes. Quan a la fi arribem a les nostres pròpies conclusions, ens adonem que en Bilbeny ha aconseguit demostrar l'existència d'un biaix manipulador i sempre fidel a un doble principi actiu, que és l'extirpació de la catalanitat i la seva substitució per la castellanitat. Conforme anem llegint Carles I sense censura i travessades les boires d'aquesta censura, doncs, descobrirem que la presència insistent de Carles I de la cort imperial al regne de València, que d'efecte en Jordi, ens van configurant una capital valenciana protagonista de la història, que per força de ser l'hereva d'aquella capital on van residir els Reis Catòlics i aquella València cortesana que jo defensava en aquell llibre del 2016, València, capital de les Espanyes i seu dels Reis Catòlics. Mica en mica s'endevina que l'atracció que exercia la ciutat del Túria havia de procedir sobretot de les estructures d'estat,
estructures forjades per Isabel i Ferran. Caldria comptar-hi d'entrada el Palau de Vivers, el més digne de ser considerat una residència règia de tota la península Ibèrica, no n'hi havia cap més, Castella no la localitzen mai, el Palau dels Reis Catòlics. El port, l'aldament fos la boca del Túria per als vaixells menors, la del Xúquer a Cullera o la badia d'Alacant per a les grans flotes, en seria una altra estructura. Bellament comunicada per mar amb les ciutats mediterrànies més importants, València allotjaria, a més, una altra infraestructura cabdal com la casa de contractació per arribar a les Índies, receptora de tot el comerç i els metalls americans, per més que els papers adulterats ens la situïn a Sevilla. Una prova indirecta d'aquella casa de contractació i alhora una altra infraestructura indispensable seria l'activa seca de València, que viu la seva millor època en temps precisament de Carles I, fins al punt que l'ampull de moneda de plata no és superat en vitalitat i puixança per cap altre moment històric. Bé, jo no us dic res més, acabaré només recomanant-vos vivament l'adquisició i la lectura d'aquesta obra magna i aprofitant que parlem de València, passo un testimoni a l'amic Rafael Montpó perquè ens participi una pinzellada de les informacions precioses que ha pogut aplegar sobre la València que ara escrit, que per res del món us deixaran indiferents. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies per venir. Bona tarda, me sentiu? Sí. Bona tarda i gràcies, primer que res, Jordi, per haver-me convidat a ser amb vosaltres. Una mica més endavant. Gràcies a Jordi Bilbeny per convidar-me a ser amb vosaltres avui i perquè és un honor presentar o contribuir a la presentació d'aquest llibre que tampoc necessita gaire presentació i necessita moltes lectures. Mentre parlava Jordi al principi em recordava una frase de Faulkner d'una novel·leta que deia que el passat no acaba de passar mai, però justament em sembla que és això el que pretenen molts historiadors oficials o molt acadèmics, que pretenen que el passat estiga fixat per sempre més perquè no en puguem parlar mai més del passat com cal parlar-ne del passat, és a dir, poder-los corcollar tots, esbrinar-lo tots, acostar-nos a les fonts, interpretar-les, llegir-les amb més o menys intel·ligència, si pot ser amb més, etc. Clar, el tom de la postura historiogràfica de Jordi de Bilbeny és que capgira tot això perquè penetra en aquell passat que pensàvem tots que estava arquitectònicament construït per sempre més i per no ser tocat mai més, i aleshores per fer aquest tom necessita anar al moll de l'os, que és partir de les raons o de la raó d'estar que movia tot aquell engranatge que construïa una imatge del passat o dels fets i d'unes institucions com és la Inquisició, com és la censura d'Estat, que són multiseculars, que estan fins fa 4 dies i encara és entre nosaltres. Clar, partint d'aquestos principis, la cosa, el passat comença a tindre una certa vitalitat, que és allò que deia Nietzsche que és la història, que ha de ser la història. Una cosa per als vius, per la vitalitat, per recordar els morts, però una cosa viva. A partir d'ahir, aquest llibre em sembla que supera, almenys des de la meva lectura individual, tot el que havia fet fins ara Jordi, fins i tot Inquisició i decadència. Perquè en realitat, com ha apuntat molt bé Pep, recull una caterva, un cabadal enorme, que no sé com ha tingut temps, ni forces, ni energies, ni capacitat per a recollir-los tots, un cabadal d'informació, de lectures creuades, i ser capaç de destriar el camí, o almenys un camí raonable i lògic en la història de la nació catalana, de les Espanyes, d'Europa, d'aquell moment concret del passat. Això és un mèrit enorme i si visiteu només l'índex del llibre ja veureu quina quantitat de coses tan extraordinàries aborda, com l'arribada aquí o allà, és a dir, a Astúries o a València, de Carles, com les Germanies i l'acord del 1520, les Corts del 1520 amagades, les Corts també mig amagades de València del 27, l'Erasmisme valencià enfront de l'Erasmisme val·lisoletà o castellà que ens han inculcat
Amanys i martell des de sempre, les coses atribuïdes a Toledo que no ho són, el tractat deslocalitzat de Madrid, que ja sabem que no és a Madrid gràcies, entre altres, aportacions, però sobretot gràcies a Jordi Bilbeny, la manera de funcionar les coses en l'univers polític català i les constitucions catalanes enfront de la manera de constituir-se els sistemes polítics castellans, l'arquitectura bàsica i elemental per acollir una monarquia i més una monarquia universal a València o a Barcelona i no a Valladolid on no existia Palau, Barcelona i Catalunya com a epicentre d'aquell programa imperial, la necessària participació estel·lar, diguem, en la descoberta de les Índies i a l'administració de les Índies, la presència de Ferran Cortés en les Corts de Montsó i també el viatge a Montserrat. És a dir, que són tantes coses d'una profunditat, d'una importància històrica tan gran que és increïble que estigui tot en un llibre i que estigui tot tan ben ponderat i contrastant tantes fonts. Perquè, clar, al final el que ens fa és adonar-nos que tota aquella informació clàssica, històricament ben quiratada, entre cometes, lo de ben quiratada, que ha passat ja com a moneda de curs legal, en realitat no ho és. Tan senzill com això, en realitat no ho és. Perquè gràcies a una investigació tan profunda arribem a veure totes les contradiccions, una rere l'altra, desmuntades, assetjades per terra, mar i aire, gràcies al llibre de Jordi. I al mateix temps construir un fil lògic des del punt de vista històric i també des del punt de vista de la lògica formal, de la lògica que ens habita a tots nosaltres per a transitar les coses més elementals de la vida. Dit això, més llarg del que pensava dir, però em sembla que és necessari, jo volia fer dos apunts de les coses que més geogràficament ens afecten a nosaltres, que és València, el Regne de València, i perquè veiem que carregat de noves raons està el llibre de Jordi, en veritat. Preparant un treball sobre la persona de Joan Lluís Vives, de l'humanista, i llegint l'epistolari, em vaig adonar que jo sàpiga només hi ha una edició que està feta en castellà de l'epistolari, i la persona que ha fet o que va fer l'edició trobava algunes incongruències en algunes cartes, sobretot en la datació. Per exemple, els jurats de València escriuen a Joan Lluís Vives, que està a Flandes, li escriuen una carta demanant-li que faci de mitjancer amb Carles I. No sé si ho he entès bé. Aquesta persona no era perseguida, ell i la seva família com a jueus execrables, i havia hagut de partir, els ossos de la mare l'havien desenterrat per cremar-los públicament, al pare el cremen en vida, ells l'expulsen, persegueixen a tota la família, a tots els vives, i els jurats de València li demanen que faci de mitjancer amb Carles I. Això és molt estrany, no? Però és més estrany si ens adonem que Carles I, el dia 16 de gener de 1516, volia projectar-ho, però al final no tindrà oportunitat. Feu-me la confiança que això ho he vist jo, perquè he anat a l'Arxiu Municipal de València, he tocat el paper i l'he fotografiat, el que volia mostrar les fotografies, un altre ben entès ho farem, presentaré les fotografies d'aquest documents. El 16 de gener de 1516, Carles I envia des de Brussel·les una carta als jurats de València per tractar aquests assumptes que li havien demanat a Lluís Vives que farà mitjancer, bàsicament relacionat amb la universitat, amb l'estudi general. La carta, l'encapçala, diu jo, el rei, i parla dels meus súbdits. Però el dia 16 de gener de 1516, el rei de les Espanyes és Ferran II. Està viu Ferran II. De fet, morirà uns dies més endavant, la matinada del 23. I aquest document està sellat, lacrat, és a dir, alguna cosa passa. Tot això, que jo he fet un apunt, és el que agafa Jordi i fa contínuament al seu llibre. Despullar totes aquestes contradiccions, totes aquestes falsificacions,
censures, etc. Alguna cosa està passant. Jo ara no vaig avançar què pensa que està passant amb aquesta falsificació, però sabem que hi ha almenys un document falsificat d'alguna persona que es nomena rei quan no ho és rei perquè n'hi ha un altre que està regnant, se suposa. Entre altres coses, hi ha una dificultat afegida i és que ell tampoc podia nomenar-se rei si no havia passat per unes corts com el sistema constitucional i foral català i valencià obligava per a poder ser oficialment declarat rei. Per tant, ni tan sols això havia passat, almenys no ho sabem, que hagués passat, i aquesta és una contradicció que volia remarcar. En aquest sentit, encara he trobat un parell més de contradiccions que avalen aquesta disconformitat de les dates. Francesillo de Zúñiga, que sabeu que era el bufó en la cort de l'emperador Carles, escriu la crònica burlesca de l'emperador Carles V i diu: l'any de l'encarnació del nostre Senyor Jesucrist de 1516, l'any de què parlem, fent estada el rei catòlic en Ferran a la ciutat de Plasència, també sabem que està desplaçat, Plasència a València, podríem pensar, es dolgué de malaltia greu i marxà cap a Santa Maria de Guadalupe, que ja sabem que és segurament Montserrat, i de camí, en un lloc anomenat Madrigalejo, pobre i destronat. Quan ha estat destronat Ferran II? Algú sap que Ferran II fos destronat? Una altra dada que ens dona Francesillo de Zúñiga, que fa destronat en 1516 a Ferran II. I una tercera, que aquesta és d'àmbit més llunyà, perquè Remy de Puy, que era una figura, va ser una figura cabdal en la cort, sobretot en la cort de Gant de Carles I, mentre s'estava educant, era cronista i indiciari, i així figura en els apuntaments i en les llistes de personal de la cort. En el 1515 escriu unes exèquies i pompes funerals de l'eterna i molt gloriosa memòria d'en Ferran, rei catòlic, fetes i acomplides en l'església de Sant Gal, que era de certa era també de Sant Miquel, a Brussel·les, el 14 de març de 1515. És a dir, aquest home cortesà de Carles I ens diu i escriu unes exèquies fúnebres el 1515 per Ferran el Catòlic, per Ferran II. No sé si és cherry picking, però ja tenim 3 documents històrics de primera magnitud que ens diuen que el 1516 no va morir Ferran II, almenys el 23 de gener. En aquest sentit hi ha moltes més, i tot això va ser per una perquisició arran del que estic fent sobre Lluís Vives. Però per parlar d'una altra cosa, ara ja més concreta, més focalitzada a la ciutat de València, que és un dels aspectes de què ha parlat Jordi, Gaspar Escolano, que en Inquisició i Decadència Jordi ens parla molt bé de quina persecució va patir també com a cronista, en la segona part de la primera dècada de la història de l'insigne coronada ciutat i regne de València, ens narra els fets d'una suposada riuada que va haver el 27 de setembre de 1517, l'any que venia, suposadament, Carles I a prendre possessió, o almenys a intentar-ho, dels seus regnes hispànics. En diu moltes coses interessants, jo vos llegiré alguna, com que el dia que suposadament es produeix una riada, diuen que la més important que ha hagut mai a la ciutat de València i que destrossa mitja ciutat, la destarota, maten centenars de persones, tomba centenars de cases, etc. Diu que va estar 40 dies sense parar plovent, diu que justament aquell dia València havia rebut cartes del rei Carles que ja era en Espanya per prendre possessió de les corones d'Aragó i Castella, degut a la mort del pare i dels avis, i que tota la ciutat estava en peu de contentament, no en peu de guerra, en peu de contentament, és una expressió estranya, en peu de contentament i amb deliberació
celebrar la desitjada vinguda, per a celebrar la desitjada vinguda, la ciutat de València es veu que celebra amb una avinguda d'aigües. I ens diu que ha arribat Carles a Espanya, però no ens diu si ha arribat a Villaviciosa, com narra la història oficial, sinó que simplement ens diu que ha arribat a Espanya, però no es diu on. Aleshores, intentant resseguir com és possible que el mateix dia que es produís la més gran avinguda que ha hagut mai a València es produís l'avinguda del rei a suposadament d'Espanya, a Villaviciosa, que proposava que era la Villaviciosa, vaig estar intentant analitzar una mica quin és el llenguatge que fa servir Escolano per expressar-nos tot això, per parlar de tot això. Primer, en comptes de dir-nos que la ciutat estava en peu de guerra, diu que estava en peu de contentament, però és una expressió estranya perquè l'he buscada en tots els corpus de castellà i català i aquesta expressió és inusitada. No s'utilitzava mai en peu de contentament. Sempre que s'usava per dir en peu de guerra, en peu de combat, etc. Mai en peu de contentament. Per tant, a mi em semblava que estava dient alguna cosa amb això de en peu de. Després fa una analogia entre l'avinguda del riu i l'avinguda del rei. L'avinguda del riu i l'avinguda del rei. I ens narra tot un periple de circumstàncies molt detallades de per on van anar les inundacions fent malbé la ciutat de València. I curiosament sempre fa un esment especial dels monestirs. I en aquell moment, quan ho vaig llegir, no li vaig donar gaire importància, però llegint en el llibre de Jordi aquelles protestes que hi havia per part dels capellans val·lisoletans i de la gent de religió en Valladolid, vaig dir, què pot ser? No hi havia descontentament entre la gent de religió de València i el que està narrant Escolano és que en realitat no va haver una vinguda d'aigües, sinó va haver una vinguda del rei, d'alguna manera hostil, i els primers a patir les conseqüències van ser els capellans, els religiosos, i la primera de totes, els dels monestirs de la Trinitat. Bé, segurament sí. Perquè us feu una idea, per exemple, el monestir de la Trinitat és el que travessa d'una banda a l'altra un pont, de la banda de dins dels murs de la ciutat de València a fora, i per cert, el primer nom d'aquell mur, d'aquell pont de la Trinitat era Pont de Catalans. Avui esborrat de la memòria valenciana i em sembla que de la de tots. El primer nom del pont de la Trinitat era el Pont de Catalans a la ciutat de València i era el primer pont de la ciutat de València, el primer pont de pedra. Bé, el monestir que més va patir les conseqüències va ser aquell. Aleshores continua amb un detall, diu, però donde más riza, vaig a llegir en castellà perquè aquesta part ja la va haver de publicar en castellà Escolano, segurament, segur, en català, pero vaig a llegir així. Diu, pero donde más riza hizo la inundación fue en el arrabal y calle de Murviedro, que la cubrió y ocupó toda hasta la Torre de la Unión. No em puc estendre què significa la Torre de la Unió, però té una importància capital, perquè uneix, d'alguna manera, fets molt importants de guerra civil catalana, quan Pere el Punyaler, i ara, amb l'arribada de Carles I. Està posant en paral·lel la postura de la ciutat de València en la guerra de la Unió i de Pere el Punyaler i la de Carles. Bé, què significa hacer riza? Vaig al traer el diccionari de la Real Academia Espanyola de la Llengua i diu: expresión hacer riza, causar gran destrozo y mortandad en una acción de guerra. O sea que el riu va fer una acció de guerra. Lo que más riza hizo és el monestir de la Trinitat, el carrer de Morvedre fins a la Torre de la Unió. Però passen més coses, diu, molts se pujaren al capdamunt, molta gent se pujaren al capdamunt dels arbres i certificaren després que havien sentit tota aquella nit com pels aires i per damunt de les aigües anaven tocant tabals i fent soroll. En una inundació d'aquesta naturalesa la gent anava cantant i tocant tabals en la inundació
Així com ara vitrals de cascavells, que o bé podria ser els vitrals de gent armada o bé dels cascavells de les cavallerisses que els engalanaven. Estem en una acció de guerra o en una acció de celebració, però en una acció d'inundació em sembla que no estem pas, amb so de matatxins o d'entrada de joc de canyes. Tal era la festa que els dimonis ministres de la justícia de Déu feien en veure patir els homes. És a dir, i continua la narració, no continuaré per donar-li pas al company, però ens està dient tota hora que aquella inundació mítica de València és segurament mítica i que el que està narrant és que l'arribada del rei Carles a València portava segurament festes i guerra. I això és el que tinc més coses a dir, però ja li passo la paraula al company. Totalment el tema de la censura d'estat ha funcionat. Jo com a professor d'història, com a estudiós, sempre una de les èpoques més dures que m'ha tocat no entendre mai és la de descobrir en Amèrica als hòstels. No s'ha entès ni s'explica bé en un llibre de mitges. La censura funciona. Però a banda hi ha un tema de blindatge historiogràfic sobre temes que aplausos són les germanies i tot el que s'ha comentat, no n'hi ha manera. I el problema és que la història d'Espanya té dos episodis fundacionals. Un que donem per passat, que és el d'un treball, que no s'ha passat, segueix funcionant, però d'alguna manera no s'atreveixen a contar-lo. Però el gran recurs són els reis catòlics. I aquest gran recurs, que avui a dinàstica, els catalans i valencians no han entès mai com s'entén des de Castella, mai ni s'entendrà ni de molts llocs. I aquesta unió dinàstica què passa? Que damunt te dones compte que és fanosa Carles I, perquè al final de festa és Felip II. I ahí és quan se sent còmode a l'història d'Espanya, quan va al capital Madrid. I el tema de Carles I, fanosa, perquè hi sabem, històricament, gràcies a aquest llibre i els que s'han fet, es comencen a saber fer coses. Però sempre s'ha passat, el tema del Cubano ho sabeu tots, el tema de l'italià, diguem-ne, però el tema de Joana la Boja, és un melodrama, és un cubegón d'estos mexicano, però abans l'altre. És a dir, no s'entén que sigui tot una gran novel·la. Jo, personalment, dius, sempre he estat, a mi m'ho soltà explicant la revolució dels preus, però clar, impotent els llibres de Pierre Vilar, la història i moneda d'Espanya, la referència és la casa de contratació de Sevilla. És dir, és que ahí entres per molta història econòmica que expliques del setge, després te'n vas a la decadència, a Bodecamen, i saltant-te parlant de la política de l'imperi, perquè no s'entén. No s'entén sobretot que ja esperes en angoixa la nova planta, perquè si no dius que ja passa tot. Està la nova planta i damunt, el cal dir, t'apareix la revolució industrial, t'apareix la revolució industrial en Catalunya. I dius, què ha passat així? Hem estat, no sé, un segle perduts, i a València, una burgesia i més coses. Aquest és el problema sempre ha existit. I per no estendre, per exemple, en el cas del País Valencià, els especialistes, com en el Ricard Maria Carcel, tots, quan llegeixes a ells, diuen, fa falta estudis monogràfics, fa falta sempre política. Política que l'estudi polític no sap què és el que està prohibit. És a dir, tot és passar per damunt. I tenim, per exemple, Joan Reguar, que és un dels fets que provoca tot això és que tots partixen de la preponderància de Castella en el segle XVI. És a dir, quan la Comuna d'Aragó se munta, de fet, Castella és més que la Comuna d'Aragó, cosa que no s'entén, perquè diuen 0,8 milions contra 1 milió que són modernos d'habitants. És un problema de quantificació absolut. I s'ha fet que el Joan Reguar diu, de fet, Castella és superior. I de fet, diguem-ne de dret, la Comuna d'Aragó funciona perquè jurídicament Castella és un estat més, se suposa, no és com uns ho han venut, però de fet és Castella. I la castellanització de l'història d'Espanya se basa en el pal de paller de que Castella, en el moment que s'ajunta, és superior. Quan dius que en el segle XV el regne més pobre d'Europa possiblement és Castella. Renyeu massa coses, però clar, és a dir, quan se crea un corpus en història,
un dogma, i el dogma de la història d'Espanya és que castellà fa Espanya. No n'hi ha un altre, això d'ahir no pots així. I si te deixes, no ho han acceptat mai. Per exemple, en el tema de les cops, com justifica la historiografia el tema que heu comentat de les cops que, per exemple, se fan en València i Alacant i costa que estan en Valladolid. Totes en Valladolid o en Toledo. Per exemple, Tomàs i Pamienta, el gran catedràtic de dret constitucional, diu que, per exemple, citant a Jesús Valente, estudiós del Fur d'Aragó, diu que hi ha una osmosi entre els regnes peninsulars que provoca que les corts nostres queden en els 3 braços convocats. El rei les convocarà i legislarà de manera subsidi. Això en castellà no passa. En castellà eren 7 ciutats en 2 procuradors per ciutat. La traslació del modo de fer nostre a Valladolid en els papers, estos diuen que és una osmosi. Que hi ha una osmosi que, per exemple, s'aprova una figura del virrei, que que estem junts, ens ho veiem molt i ens copiem les institucions. Osmosi, directament, un concepte que és de física, no és d'història. Després, per exemple, el conflicte amb la unificació, el fet que Castellà digui que és més important, que provoca que això sí que tenen raó en el que Ferran Catòlic ho fa, el dret real, diguem-ne,